Bon dia a tothom i benvinguts al primer Meteo 715 de la setena temporada. Aquesta temporada ve plena de novetats. El primer canvi que us volem comentar és que els episodis d'aquest curs sortiran cada 15 dies. Així tindrem més temps per poder-los veure. Aquest curs tindrem presentadors i presentadores de més de 20 nacionalitats diferents, des de l'Índia fins a Argèlia, passant per Rússia, Ucraïna, Veneçuela i molts més. Vaja, gairebé tot el món. Esperem que us agradi molt el nostre programa i us desitgem un molt bon curs. Som-hi, Meteo! Comencem el primer espai del temps de la temporada 7 del Meteo amb moltes ganes, però avisant-vos que des d'avui, dilluns, fins diumenge, els cels estan nuvolats. De fet, dijous i divendres plourà. La temperatura mínima serà de 8 graus i la temperatura màxima de 20 graus. Abrigueu-vos bé, l'hivern ja ve! Hola, sabíeu que el 17 de novembre se celebra el Dia Mundial de les Taules de Multiplicar? I per què usem les taules de multiplicar? Bàsicament per comptar i multiplicar de manera més àgil. Per altra part, són molt importants per potenciar la memòria i per ser bons en mates. La invenció de les taules s'atribueix al filòsof i matemàtic grec Pitàgores. Ja sabeu, si voleu ser els millors en mates, us les haureu d'aprendre molt bé. Avui us parlaré del meu plat favorit de Letònia, que es diu pirag, i són petites empanades farcides de carn, ceba, bolets o col. És un plat molt popular que es menja en festes i celebracions com ara per Nadal. És molt bo, us el recomano. Toy Story explica les aventures d'unes joguines amb vida. Els protagonistes principals són Woody i l'astronauta Buzz Lightyear. Qui no ha vist aquesta pel·lícula tan divertida? El 19 de novembre es commemora que l'any 1993 Pixar va presentar la primera cinta d'animació creada per ordinador, però fins al 22 de novembre de 1995 no va ser l'estrena definitiva de Toy Story. Aquest film va recaptar més de 3 milions de dòlars a escala internacional. Degut al gran èxit aconseguit, s'ha convertit en una saga i se n'han fet fins a 4 pel·lícules. De fet, l'any 2026 sortirà la 5a de la saga, Fins a l'infinit i més enllà!